Aquest dimecres, la soprano sabadellenca Mirna Lacambra celebrava el seu 90è aniversari i la Fundació Opera Catalunya li organitzava un homenatge al Saló del Teatre Principal. Lacambra és directora artística de la Fundació i presidenta de l'Associació d'Amics Òpera Sabadell i des de petita ha estat molt vinculada al món de la música. Va estudiar al Conservatori del Liceu, piano i cant, i ha interpretat òperes com La Bohème, Tosca o Il Trovatore. De fet, el 1982 va decidir crear l'Associació d'Amics de l'Òpera de Sabadell i la primera representació que van estrenar va ser Madame Butterfly. El 1987 va ser una de les artífexs de l'Orquestra Simfònica del Vallès amb la doble vessant operística i simfònica i l'any 1989 impulsa la Fundació Òpera Catalunya, que des d'aleshores porta les produccions que es realitzen a Sabadell arreu de Catalunya. Gràcies a la seva extensa carrera ha estat distingida amb la Creu de Sant Jordi i és una de les principals responsables d'haver acostat l'òpera a tots els públics. Una gran icona sabadellenca que aquest passat 7 de juny celebrava el seu 90è aniversari amb una emotiva celebració.